Hola, què tal? Com estàs? Benvingut a una nova meditació del quadern de meditacions. Com ja saps, jo sóc Vilma Montoliu, naturòpata, historiadora de l'art, i amb aquesta meditació d'avui m'agradaria que quan l'acabessis de fer et sentissis super lluminós i molt capaç de qualsevol cosa, però sobretot que aquesta llum que trobarem dintre teu la puguis irradiar i inundar als altres i a tot el teu entorn. Com ja saps, em pots trobar també a Patreon, que t'ho deixaré aquí baix. Patreon és una pàgina web que em permet generar subscripcions perquè d'aquesta manera et puc oferir un contingut exclusiu i de major qualitat i a més estàs donant suport a tot el meu projecte. La subscripció més econòmica és de 3 euros al mes i si en algun moment tot el meu contingut gratuït, les meditacions, el Cala Vilma Podcast, tot el que faig de manera gratuïta t'ajuda, doncs t'agrairia molt que t'animessis i t'apuntessis. Ara sí, et deixo amb la meditació. Ah, em trobes també a Instagram com Vilma Montoliu 13. Una forta abraçada i fins ara. Adeu! Aquesta meditació és per trobar la llum dintre teu i poder-la expandir. Troba't en un espai tranquil i seu o estira't en una postura còmoda. Comencem. M'agradaria que primer de tot et concentressis en la teva respiració. Sent com d'agradable pot ser la teva respiració. Vull que et permetis que es torni relaxada i tranquil·la. Cada vegada més i més tranquil·la. Ves sentint suaument les teves inhalacions i exhalacions. Cada vegada són més profundes i agradables. Cada vegada estàs més en calma i tranquil·la. A mesura que segueixes sentint la teva respiració, anirem relaxant els músculs del teu cos. Primer, els de la teva carona notes com es relaxen. Baixes aquesta relaxació per tot el coll i també les espatlles, que sents com els nusos de l'esquena van marxant. Mica en mica, mica en mica. Ara et pesen els músculs dels braços, especialment els colzes. Relaxes els músculs de les mans i els dits s'obren suaument i pesen. La teva respiració segueix sent profunda i calmada. Ara relaxes l'estómac, així que la respiració encara la sents més còmoda i tranquil·la. Per últim, relaxes els glutis i els músculs de les cames. També relaxes els peus. Palmell dels peus que sempre t'aguanta. Ara permets que es relaxin i pesen. Ara sents com tot el teu cos està en calma i es troba cada vegada més en la profunditat, amb una gran pau i calma. Sents lleuger i brillant, molt brillant. La teva respiració segueix sent calmada i en pau. Et segueix acompanyant durant tota la meditació. Cada vegada et sents més en calma i relaxada. Tots els teus músculs es continuen relaxant. Estàs en pau. Estàs en calma. Estàs tranquil·la.
Ara m'agradaria que imaginessis una de les cèl·lules del teu cos. Potser no saps com és una cèl·lula, no passa res. Imagines un cercle petit i suposarem que és una de les teves cèl·lules. Ara, d'aquesta cèl·lula comença a sortir molta llum, com si obrissis un cofre ple de monedes d'or. Pots imaginar la llum de la cèl·lula del color que tu vulguis. La teva cèl·lula brilla moltíssim gràcies a aquesta llum. Totes les cèl·lules del teu cos estan sempre en constant comunicació. Ara veus com cada vegada més cèl·lules comencen a brillar. Comencen a brillar-te les de la cara, després les del coll. I tot el cos t'acaba brillant d'aquesta llum del color que tu vulguis imaginar. Aquesta llum és poderosa i curativa. Cura cada cèl·lula, cada fibra, cada òrgan del teu cos. Permet a tu mateix sentir lo poderosa que és aquesta llum de color i tot el que pot fer per a tu. Sent com tens la capacitat d'escampar aquesta llum, com del teu cos la pots anar fent cada vegada més i més i més gran. Sents com ja ocupa tota la teva habitació i ara tota la teva casa. Sent com inundes el teu carrer d'aquesta llum i ara tot el teu poble o ciutat. Vas fent la llum curativa més i més i més gran. Ara veus també com inunda els teus éssers estimats, com els pots abraçar amb la teva bonica llum curativa, com ells també senten i reben la curació de la teva llum. M'agradaria que gaudissis d'aquesta sensació de serenor, de sanació. M'agradaria que gaudissis de la sensació i la voluntat d'estar amb la llum. Et deixo uns segons per a que flotis. Ara voldria que anessis sentint la teva respiració, sent la serenor de la teva respiració que sempre t'acompanya i està amb tu. Voldria que sentissis el tacte de la teva roba a la teva pell. Dóna't les gràcies per permetre't sentir totes aquestes coses, per estar per a tu mateix sempre. I quan vulguis, mica en mica, podràs anar obrint els ulls. Gràcies per meditar amb mi una vegada més. Com sempre, em trobes a Instagram com vilvamontoliu13 i si vols donar suport a aquest projecte, em trobes també a Patreon i et recordo que pots fer classes de meditació online amb mi i també encarregar la teva meditació personalitzada. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu!